Tour Fricandó de Neu 2013 amb els oients de RAC 105. Sí! Beatles, Tour Fricandó. Home, tu diràs, van gratis. A Masella avui, eh? Gratis, gratis! Sí! Aquí l'esquiada del Fricandó matiner. Hem perdut el Medina, però és igual, és el Medina. Doncs res, que ja s'acaba això, que ens anem a esquiar després d'haver fet el programa directe des de Masella i hem perdut el Medina. Una llàstima perquè era bon nano, eh? Sí, maco era. De fet, ens... és aquell d'allà, el Medina, eh? Salta el cap i els braços, però ja ho trobarem, home. Vinga, apa, adéu, ens veiem a la Molina. Sí.